the ceiling flew away. When we call out for another drink, the waiter brought a tray. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned the wider shade of pale. Si no hi ha res de molt, portaré allà, bueno, després triarem aquestes coses que hi ha per aquí, però en principi havia pensat agafar 3 o 4 o 5 coses d'aquest tamany de metre per metre. And the truth is plain to see, but I wander through my playing cards, would not let her be one of 16 vestal virgins. Encara no ho sé, ara faré això i pintarem allà sobre. Ara faré una cosa que serà per l'assumpte. Per quin assumpte? Això serà, doncs, un quadre que faré dedicat a un espai nou que es crearà, a un centre, a un lloc que es crearà ara i que espero que sigui un lloc on la gent pugui realitzar-se, disfrutar, filosofar, divertir-se, gaudir de peces d'art, de teatre, de petits concerts, totes aquestes coses que es fan en un lloc reduït, doncs es podran fer a aquest indret. I ara aquest indret es dirà, si no me'n recordo malament, d'espai, espai 22. Serà un lloc generós. Veiem així, provarem així. Mullarem una mica perquè llavors el que posem aquí sobre es pugui fer tota una sèrie de regalins i coses que són. Ara jo fotré una pinzellada de negre i si vos acostes el d'això veuràs com van baixant els regalins i si vols posar-ho més al costat de la pinzellada, ara fotré un cop de pinzell aquí dalt. Posarem això d'aquí i ja baixem la... I ara aquí deixarem una part grisa.
Aquí, ara. Aquí, aquí. Ja sembla una ferida. Això és que és aigua, no és? No, aigua. Aigua normal. Sí, però el que hi ha és el de dintre. És la pintura. Això també farà el seu impacte. I ara farem això d'aquí, el deixarem carregant allà. Això m'ho i després ho pararem una mica. Tindrem una mica de matamosques aquest. És matamosques. És aigua. Ara, teòricament, haurien de sortir les... El que hem estat molta estona, però no sortiran. Perquè no quedi el negre tan dur, saps? Però això així està tenint alguna transparència que... Cal posar-hi Girona o alguna cosa? Això tu, el creador ets tu. Apa.